Bé, van més tot a tant. A mi que l'altre va que ho podria fer de dins, perquè amb aquest temps que va i ve, ara fa sol, ara fa tempesta, aquí estàvem més segurs. I a més, que ja sabeu que és el lloc emblemàtic de la Fundació, una fundació a la qual l'autor, Miquel, està lligat des de temps immemorial. Sa que té coneixement, està lligat a ACA. I està lligat de moltes de maneres. La darrera va ser pregoner juntament amb en Lluís Martí. Lluís i Martí, aquí va ser. Juntament amb en Martí, la Colla Xeremiera, me'l van fer un pregó aquí baix, bastant pedagògic i divertit. Ho vull de presentar en Toni Gost, que no ha vengut, i sempre som el substitut, sempre estic en el banquet i estic en calentim si es corro no bé. I bé, en Miquel també forma part de l'aula poètica de la Fundació ACA, i som els que organitzem això dels solsticis d'estiu, el castell poètic, el vol de poeta, i de fet aquí també ha presentat altres llibres de poesia i també ha format part de solsticis d'estiu. I bé, això està presentat en mode tertúlia, entre un altre poeta, Francesc Company, també ha presentat, va estrenar aquí això de la parada amb escena de ser el Premi Mallorca de poesia. No me'n recordo dir. Animals a la carretera. Animals a la carretera. Quin any era, però? 2019. 2019, just abans de la pandèmia. Simple, sí. Va ser una experiència religiosa que vam estrenar aquí en plena pandèmia, aquí en el Mirador, i per tant és això, que estem en casa, amb gent de la casa. I no pot anar res malament, mai, perquè a més el que hi ha darrere és l'Arbre Cultural Balear, que sempre també m'ho escollit molt a la Fundació. Per part meva ja no he de dir res pur, perquè som els protagonistes. Gràcies. Això és el moment més difícil de l'acte. I doncs, bones tardes a tothom. Bona tarda. M'agradaria primer de tot donar un parell d'indicacions, perquè crec que tothom, confio que tothom les agrairà. En el sentit que estaria bé que sapiguéssiu el temps de la durada de l'acte, no me n'anirem més enllà dels 45 minuts, pot ser que haguem de fer forços per aturar-nos una mica, i bé, considerant que Instagram els Reels duren un minut i que a YouTube Shorts duren 3 o 4 minuts, entenem que les coses no estan per fer mal a la gent, no és veritat, amb el seu temps. Està clar que el més interessant d'aquesta lectura és allò que no se pot donar, que no hi ha cap conferència, que no hi ha cap presentació que li pugui donar al lector. I és l'experiència que cada un de vosaltres tindrà quan llegeixi el llibre, si és escàs. Nosaltres aquí el que volem fer és promocionar el llibre, és obvi, és evident. Jo m'he imaginat aquest dia almenys si haurien de fer una contrapromoció de llibre. Ara imagineu-vos que jo m'he passat 40 minuts dient les coses dolentes, inventades o no de llibre, que vos digués no llegiu de cap manera, per favor, i aneu-vos-en, i etc. Bé, això no ho podríem fer, no és vera. No és escàs, tampoc. Hem pactat uns 45 minuts i després passam a Nervermut, i des d'allà anem a Can Nostre o incendiam Roma, depèn de les voluntats de cadascú. Està enfocat a això, com dins el que s'entendria com s'art de l'entrevista, no? Perquè jo entenc que seria una equivocació que... A veure, el que passa molt sovint, que és que el presentador d'un obra parla més que l'autor de l'obra. I de fet, un altre problema és quan el presentador explica tant sobre que ja no fa ganes llegir-la, que això passa molt sovint. Crec que no se tracta d'això, crec que se tracta d'entrevistar en Miquel, entrevistar-lo en públic, fer una entrevista que pot tenir una mica estar privat, però que també pot ser divulgativa, hauria de ser
perquè també no sabem de quins contextos veniu vosaltres, però sí que ens podem imaginar que hi ha molta de gent de diversa procedència cultural, per no anar més enllà, d'acord? Hi pot haver gent que estigui formada dins la filosofia, no és el cas meu, precisament. Entenc que és per altres raons que m'ha vingut a cercar en Miquel, però bé, he intentat fer els deures, que fer els deures té un problema molt gros, i és que si fas els deures i els fas massa bé, canses a la gent, i si no les fas gens, quedes en ridícul. Bé, doncs s'ha d'intentar trobar un punt mig, no és vera. Crec que l'entrevista ens pot ajudar en aquest punt mig, a que jo li faci unes preguntes i que ell expliqui uns conceptes, unes idees, unes motivacions que l'han duit a parlar i a fer el discurs de la manera que l'ha fet en el seu llibre. Això vol dir que quasi l'entrevistador està dins la mateixa, diguem, categoria que és públic. És a dir, que aquesta entrevista que jo he ençat, pot ser que després, havent arribat en els 30 minuts, per exemple, vosaltres poguéssiu agafar el micròfon i si teniu qualque inquietud a partir del que s'ha dit o a partir de la persona d'en Miquel que ja coneixeu o que vos heu informat d'una manera o d'una altra, ja pogueu seguir vosaltres mateixos l'entrevista. Jo el que hauria fet és aquí és, i d'això, encetar unes consideracions. Bé, per començar, mireu que hi havia temes i noms propis amb qui fixar-se. Per exemple, dins la filosofia actual hi havia una cosa que si més no incendiària avui dia en filosofia, que és el tema del martiri animal. Fa poquíssim que s'ha descobert que les cambres de gas no han deixat d'existir mai, s'estan aplicant ara dins els escorxadors de creixement industrial, per exemple, el Canadà o, per exemple, Austràlia, segurament més a prop del que nosaltres puguem sospitar també. Hi ha una gran part de la filosofia, sobretot francesa, que se'n cuida d'això, en grans noms com François Armengaud, o, per exemple, Elisabeth de Fontenay, amb un gran llibre que se diu El silenci de les bèsties, no? El silenci dels animals. També hi havia tota una altra possibilitat, com era tota la filosofia que surt a partir de l'era atòmica, amb allò d'Oppenheimer, amb allò de Gunther Anders, quan parla d'una cosa de tremenda actualitat, com per exemple el que és això, la tècnica i l'home, no és vera? Ara que acabem de veure per si Instagram que els robots de Boston Dynamics estan donant una cucabella cap enrere i que està clar que estem a punt de perdre les feines de manera accelerada, perquè les màquines estan a punt d'ocupar el lloc dels homes. Val. Però no, en Miquel tenia ganes de que tots ho passessin bastant malament avui i li agrada entrar dins dissertacions conceptuals i dins dificultats etimològiques amb Plató, amb els presocràtics, amb Plató, amb Aristòtil, amb de la Mirandola, etc., amb Guy Deleuze, amb Martin Heidegger, per no anar més enfora. Bueno, són paraules majors, d'acord? Jo crec que el que podem fer avui, mortal com jo soc, que me distingeix clarament d'ell, perquè ja morirem molt prest i molt aviat, no podem afrontar aquest nom propis, però sí que podem xerrar una mica del teu llibre, m'entens? No és vera. Bé, a Miquel, el gènere en què ha enfocat això és el gènere d'assaig filosòfic, però un enfocament que entra de ple dins aquella escriptura, que a mi m'agrada considerar-la dins aquell subgènere de les aproximacions. És a dir, aproximacions filosòfiques, agafar discussions de la història de la filosofia i entrar dins el que són aproximacions sobre el concepte de ser, el concepte d'ens, una picabaralla que hi ha hagut en un moment donat de la filosofia occidental, algunes pinzellades de misticisme i de pensament místic, que també tu fas a vegades per acabar de donar la volta en els teus arguments. Això és un poc la cosa que fa. Clar, això te du en tota honestedat te du en el conflicte que jo crec que més gran que té la filosofia, i és que acaba sent filosofia del llenguatge. Però clar, ell fa un truc aquí, i és que s'endú cap al terreny
de la prosa poètica. Ara m'agradaria obrir un parèntesi amb això. Jo em sap greu disgustant els pares de Miquel Oló Millor, però jo el tinc indexat en el meu telèfon, no en sóc seu llinatges, sinó el tinc indexat com a Miquel Filòsof Xeremier. Clar, i avances, qui està xerrant aquí és un filòsof i un xeremier. Aleshores és bastant lògic que la jugada que fa ell, en lloc de caure dins la trampa, dins el fang, de les conceptualitzacions inabastables, inacabables, per un simple problema també, perquè si no estàs en la filosofia dins la llengua alemana o no estàs dins el grec antic, comences amb un handicap molt gran. Això ell ho sap, ho sabem un parell, és una evidència, però se poden dir moltes coses i de moltes maneres. I abans, l'elegància en què això se digui, crec que és d'aquí on hem de treure el mèrit. El mèrit és que el seu assaig és un assaig que no és fàcil, no mos enganem, és un assaig que li dona bastanta feina en el lector, però, no ho sé, me sap greu dir-ho, però vull dir, el món actual mos ha fet passar per coses pitjors que la lectura del llibre d'en Miquel, d'acord? Va, està bé, no és veritat? Vinga, d'acord, tira. En poques paraules, jo ja que crec que ha fet en Miquel el serfàs d'una contextualització, d'acord? Tot i que hi ha una frase final que explica tot això i no la poden dir perquè l'ha de gaudir cada lector, no és vera, però és el serfàs d'una contextualització, sigui aquesta possible o no sigui possible, però bé, el serfàs d'una és una aproximació, no és vera. Hi ha molt de mèrits en aquest llibre. En aquesta cultura que nosaltres vivim, la cultura que Bernard Cassà li diria cultura Macworld contra democràcia, no és vera, en aquesta darrera jugada des Big Pharma, aquesta vegada d'abast planetari, me sap greu entrar en temes que l'únic que passa és que són reals. Això és la gran pena de lo que estic dient, que les xifres són reals. S'està parlant de 100 milions de març, 100 milions de març després de la darrera gran jugada de les filials farmacèutiques, de sionisme, etc. D'acord? Si és vera que s'aclareix tot això, que segons sembla s'està aclarint, les víctimes, que és un eufemisme, els mars de la Segona Guerra Mundial són una broma de veure el que acaba de passar aquests 3 anys. No només això, sinó que hi ha alguna gent que aventura la possibilitat de triplicar 0 i estan parlant de 1.000 milions. Treuen aquestes conclusions d'una manera molt fàcil. Tu agafes i penses en quanta gent coneixes que ha perdut la seva salut, s'ha mort en circumstàncies estranyes o les coses han començat a anar malament, d'acord? S'han disparat, per exemple, pues això, els tumors, etc., altres malalties, el que sigui. Si cada persona agafa això a un simple poble, com Docville, sa poble, o com Buja, o com Campanet, a tota aquesta gent li passen coses que està passant a nivell planetari. Està claríssim. I l'orquestració de les 250 famílies de l'elit que controla el món, està claríssim que ha arribat per quedar-se aquí i per no anar-se'n, perquè de fet tenen, el que algú ha dit, per primera vegada, el control absolut, ja no només de lo que passa actualment, sinó de lo que ha de passar durant totes les generacions que han de venir fins que s'extingeix així l'humanitat. Bueno, pues, amb aquesta mena de consideracions, està clar que me veig obligat a demanar-te què és per tu la filosofia en relació a la interpretació del món, o més aviat en relació a la interpretació del mal del món, de caire més concret. Quina és la teva consideració sobre la perversió del llenguatge, tu com a filòsof, perquè clar, sempre hi ha una perversió del llenguatge en tots els processos de dominació. El llenguatge mai és innocent. El llenguatge mai és innocent i a més, no sabem ben bé per què. Tenim una idea tan ingènua del que són les patologies o les psicopatologies dels poderosos. Tenim una idea molt ingènua del mal del món. Jo el que m'agradaria molt demanar-te és com consideres tu que la filosofia, tu com a practicant de la filosofia o com a investigador filosòfic o com a autor d'aproximacions filosòfiques, consideres que se pot enfocar aquest noble art de la filosofia? Espero que la pregunta no sigui massa complicada i entenc que és d'abast general.
quasi, quasi es podries contestar el que t'ha donat la gana, no és això? Realment sí, pot dir-hi el que vulguis. La qüestió, no té cap sentit donar una definició única de filosofia. De fet, entroncant en el llibre, si t'hi fixes, quan me poso a explicar aquesta filosofia en el capítol inicial, me'n vaig en el quadre d'en Rafael de l'escola d'Atenes. Aquest quadre que és bàsicament un pavelló allà on hi ha tots els filòsofs que en aquell moment en Rafael va considerar que eren importants. Què vol dir això? Això simplement vol dir que no hi ha un concepte únic que pugui dir que és allò de la filosofia, sinó que simplement diferents individualitats que manifesten una cosa o una altra. És el problema és el problema més antic de la filosofia, aquesta en el cas de la fi. La pregunta de la relació entre els universals i els particulars. O sigui, tens un concepte general que intenta abastar d'una manera o una altra tota una sèrie d'exemplars o individus. A davall, uns mateixos eixos, a davall, unes mateixes categories, a davall, unes mateixes coordenades. Clar, si tu agafes una postura nominalista, que és com per exemple la meva, que el que fas és dir, no és que no existeixi una llei general, és que la llei general no ret comptes dels exemplars. Això vol dir, pot tenir un concepte, però aquest concepte l'únic que te serveix és per aproximar-te d'una manera bastant somera a el que són aquells diferents exemplars que hi volen quedar davall. Aquest és un dels problemes del llenguatge. No? I aquest és un dels problemes del poder, perquè el poder, en el cap i la fi, el que vol fer és que cada un dels exemplars quedi a davant la categoria del concepte. O sigui, és el que diu en Nietzsche a veritat i mentida. Te diu, vos heu inventat el concepte de mamífer i llavors, quan trobau un camell, vos pegau tot pel cap perquè és un mamífer. Clar, per descomptat. És aquest el problema. I en la filosofia és més o menys com el mateix. No té cap sentit donar una definició única de filosofia, sinó simplement fer-hi el que tu dius, un ja ho veurem. I sobretot respectar cada una de les diferents posicions. Si deia que jo dono de filosofia, és molt bàsica. La filosofia consisteix en fer coses en conceptes. Entenent el concepte, no com allò que surt en el diccionari, allò que agafes i te surt aquella definició, no? Com pugui ser una definició de taronja, de pitxer, de tesor, de llibre, el que sigui, sinó que a partir d'una definició que pugui o no funcionar, traçar tot un camí de pensament. O sigui, el concepte és simplement això, és un itinerari allà on una persona se pot desenvolupar. D'aquí que tingui una comprensió lingüística de l'ésser humà. O sigui, en el moment que mos concebem, que mos pensam així com mos agradaria ser, que mos concebem en qual cosa, mos transformem en concepte, perquè la paraula concebre, la paraula concepte no és més que una concepció, a partir d'aquí és com mos poden traçar un camí de desenvolupament. En Saussure és lingüista, és qui va escriure tot allò de la teoria general del llenguatge i tota aquesta història, de que un element no pot canviar l'estructura sintàctica, no pot canviar el sistema lingüístic, però sí que té el poder de desenvolupar una estructura marginal. Aquesta és l'idea. I a partir d'aquí jo crec que aquest és un dels grans papers que té la filosofia. O sigui, consisteix en dur el llenguatge molt més enllà d'aquest ús precari que en feim a nivell quotidià. I d'aquesta manera destensar tot el que són aquests tits, aquestes inèrcies, aquestes... Totalitarismes. Exacte, aquests totalitarismes conceptuals per dur el llenguatge cap a una altra banda. I en el cap a la fi per explorar maneres distintes de desplegar-se en el món, o d'estar en el món. En el cap a la fi, doncs, això que dius, considero. Això que dius me fa pensar que al llarg del llibre, i gairebé al final, que no passa res crec, perquè anirem pegant alguns vots,
Clar, tu te rebel·les contra el concepte d'humanitat, perquè dius, no existe... humanitat és un concepte, sí. Però com si els conceptes en si fossin, com si els conceptes en si fossin buits. Com, humanitat no existeix per si mateix, el que existeixen són els individus. I això no és més que una adequació que ja li va bé en el poder sota un concepte i deixar articular-se. Perquè tens els jueus, tens el pobre, tens l'homosexual, tens el comunista, tens etc. Tens un xiu expiatori, tens una comunitat que pot funcionar com a xiu expiatori. El poder sense conceptes estaria desarmat. Podríem dir així. De totes maneres, aquí on te volia voltar és que també això ho fas en la moral. I aquí sí que crec que és un pas més controvertit el que fas, perquè si ho vols explicar un poc, el que tu vens a qüestionar al moment és que la moral subjuga i la moral és reduccionista. Tots els individus han de passar per una moral. Entenc jo que aquí hi ha tot darrere fons de les teves lectures de Nietzsche i etc. No sé si vols entrar per aquí o trobes que m'ho mou un altre lloc, però crec que el concepte de moral és importantíssim. No? Sí. Avui que vivim una immoralitat tan grossa, en plena connivenci del mitjà de comunicació, que ja no són ni mitjans ni comuniquen res, i d'així estem, no ho veurem. Però bé, dic, no vol dir condicionar tampoc les coses, no sé, el concepte de moral i el que tu dius de que és un reduccionisme més. Clar, però el concepte de moral, o sigui, qüestionar el concepte de moral té sentit si ho contrastes amb una altra qüestió que és pròpiament el d'estètica. O sigui, que són dos conceptes que normalment se solapen una a l'altra i se donen com sinònims, que per descomptat no ho són. La paraula ètica ve d'ethos, que en grec antic significa païssa. No? I a partir d'aquí, la païssa és aquell lloc que allà on cadascú se pot acombobar. Perquè hi tens animals, perquè hi vius just de vora, perquè hi guardes gra, o sigui, és aquella, la païssa en el seu sentit d'aquella possessioneta petita, aquelles dues cases allà on hi tens tot el que també té. A partir d'aquí, el terme ethos se va estenguent i acaba per definir el que és la posició de l'individu com a ésser singular en el món. O sigui, aquella posició que prens tu per simple fet de que estàs en el món, de que tens una opinió, de que tens un pensament, de que creus unes coses, de que te desenvolupes d'una determinada manera. A partir d'aquí, quan l'imperi romà conquereix Grècia, els romans, òbviament, no se varen inventar absolutament res. Varen agafar tot el pensament grec i se'n varen dur cap a casa seva. I el concepte d'ethos el varen convertir en el concepte de mos. Que, més o menys, significa el mateix, però, com tu saps, els romans eren bàsicament estrategues militars. Què fan? Emplen aquest concepte de posició per convertir-lo en un concepte de militar, un concepte bèl·lic, policial. I a partir d'aquí, el que és el mos deixa de ser setos per convertir-se en un estat policial, o en el que després esdevindria un estat policial, que és una forma de control. És per això, i passa exactament el mateix que en la qüestió dels conceptes. O sigui, en el cap i la fi, la moral no són res més que una sèrie de directrius per regular la convivència. Bé, fins aquí, però és una cosa completament inofensiva, que en primer moment no té per què de no ser inofensiva. El punt és que quan aquest sistema de regulació de la convivència se converteix en un sistema de repressió. O sigui, en el moment que, per simple fet d'estar en un lloc, ja no pots fer qualque cosa. Que, a lo millor, aquesta cosa no és que sigui perjudicial, sinó és que no s'adequa a un determinat discurs. M'entens el que t'ho vull dir? És aquest el punt. I és per això que la moral és perillosa. Bàsicament perquè ho fa de cètica. Cètica entesa en aquest sentit d'exposicionament individual, reflexiu i que homeostàtic, en certa manera. Sí, treuré aquest tema després amb això, perquè hi ha com una observació psiquiàtrica que tu fas a un moment de llibre. Hi ha una cosa que te voldria dir, però. Tu contrapares la moral cètica, però és conscient de que què podria passar a un món sense moral, a un món immoral?
el món immoral a bon el punt de referència, perquè hauríem d'acceptar fins a un cert punt que la moral, és a dir, està clar que en aquest món està tota gent incontrolada i incontrolable. Sí, sí, i la moral, moral, malament sigui un artefacte que ha oprimit a molts altres, segurament a la gran massa del vulgo sí que per ventura l'ha domesticada un poc. Sí. Eh? No sé què em penses d'això. Hi hauria una reflexió interessant, suposo que per un altre dia, que és que seria s'ha de pensar les iglesis d'Europa, els moviments religiosos d'Europa i els sincretismes religiosos a Sud-amèrica i als Estats Units, que està plegat d'iglesis desviades cap aquí i cap allà de sang. És una cosa, una pregunta, ens ho pensaràs. Efectivament, efectivament. Sí. Però bé, entenc que m'ho aniria massa, estem a 25 minuts de l'entrevista, en Miquel Àngel Tortell ha xerrat d'haver 10 minuts, jo crec que no l'hauria d'haver fet, en això ha xerrat d'haver 10 minuts, o 15, no penso, i m'ho hauria de deixar més temps en altres. Però bé, el perdonarem. Hi ha una coseta que sobre Albert Passa i sobre Parmènides, a la pàgina 47. No sé que... ho pots dir molt ràpidament, això, perquè és una frase lapidària, que diu, en Parmènides comença pròpiament l'ontologia. Sí. No? Sí. Tu siguis capaç d'explicar això en 30 segons? Sí. Sí. M'ho promets? Sí. Problema bàsic de la filosofia grega. El problema dels oposats. O sigui, com poden reconciliar els oposats? Com poden reconciliar el dia i la nit, el mascle, la femella, el fred i el calent? O sigui, i en Parmènides, després de que diferents filòsofs donin diferents opcions, com per exemple en Tau escriu que allò que ho ajunta a l'aigua perquè tot conté líquid, allò que ho ajunta a l'aigua perquè en el cap fi vivim un ambient aeri, clar, arriba en Parmènides i diu, el que ajunta els oposats, el que us pot reconciliar, és precisament el fet que són. O sigui, Tant si és una cosa com una altra, el que els ajunta és precisament que són. A partir d'aquí és quan comencen totes les teories sobre César, no? que són un dels bessons de la filosofia. Clar, què passa? Que a partir d'aquí se comencen a treure totes unes teories que precisament que amb això precisament consisteix la metafísica, que és el que surt a partir d'Aristòtil. Si agafes en Parmènides, el passes per en Plató i ho enganxes en Aristòtil, és quan surt la metafísica. O sigui, en Aristòtil va llegir en Parmènides a través d'en Plató i a partir d'aquí se va treure la qüestió de la metafísica, que és entendre César com allò que du carregada una essència, o sigui, una essència és simplement unes instruccions de desenvolupament. No les pus. I com a partir d'aquell moment se consisteix en desenvolupar un determinats potencials que ja tens a darrere perquè sí, perquè te toca, perquè t'han tocat, perquè el primer motor o Déu o el que sigui els està tirat-se damunt. Clar, és un desenvolupament completament carcerari. O sigui, tu no pots triar res. O sigui, entendre-se com el desenvolupament d'una essència és la privació absoluta de la llibertat. Sí, però hi ha un moment que tu també entres dins el misticisme amb una altra idea que se pot lligar amb aquesta, que és quan hem sentit tots en el místic d'esdevenir allò que ja ets. Esdevenir allò que ja ets. Sí. Que sí, seria sí, que sí, com sí. La lucidesa seria la lucidesa no ve de fora. No. Es Déu no està de fora. Una cosa també molt singular del que estàs dient ara és que hauríem de recordar que inventa la metafísica una civilització que no és monoteïsta. No. Perquè hi ha qualque moment que podem pensar que, vaja, no? Que els grans estrellats monoteïsmes han monopolitzat l'idea de... Si era de Déu. I com has dit tu, lo de que et s'essenci exactament unes instruccions, dius? Sí, unes instruccions de desenvolupament. No havia sentit mai aquesta definició. El llibre està ple d'aquestes apreciacions.
Estable també d'aquestes... Ara jo dic això, tu pots aprofitar per veure un poc. Estable d'aquestes apreciacions i també estable de qüestions etimològiques. Aquestes cosetes, s'ha de dir que te deixen descansar i reposar un poc. I una altra virtut, no té notes a peu de pàgina, d'acord? M'entén? Perquè hi ha gent que fa notes, posa notes a peu de pàgina, arriba a posar més text en les notes a peu de pàgina i tu pots morir dins les notes a peu de pàgina. És fotudíssim això, m'enteneu? Sí, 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 sí. Tu has de viure al marge de les notes a peu de pàgina, no és vera? Llegia un llibre d'en Derrida no fa molt i a cada pàgina hi havia tres o quatre línies de text i trobava que eren notes a peu de pàgina d'un suïcidi. Està clar. Sí. Està clar que la universitat està darrere destruint els textos, no és vera? Bé. Jo entenc que votem la metafísica d'Aristòtil perquè tampoc se tracta de fer cap spoiler en el públic, no és vera, no? La votem, no és vera que la votem. Venga, va. D'acord, sí. Som a 32 minuts, d'acord? Si som a 30, me'n queden 15. Si som a 32, només 13. Bé. I mentre dic això, ha passat un altre minut. Sí, eh? D'acord. Jo me sent bastant còmode, no confiava. No. Tu també estàs? Sí, perquè et fa confiar bé. D'acord. Bé, començant això de llibre, però... Quina llàstima que no hagi vengut la meva dona. No estaria d'acord amb tu, però... Però hagués estat bé. Sí, començant a xerrar de llibre. D'acord. Hi ha un dels capítols que és essencial en Miquel el toca de molt a prop. Se diu La poesia. És un títol truculent perquè ell no parla de la poesia. No parla d'aquella poesia que tu escrius la poesia i tens una poètica determinada i decideixes un lèxic i un ritme i una mètrica. Ell parla d'un gran concepte de poesia que és gairebé com si fos, no ho sé, jo ho he intentat dir per aquí. És a dir, defineixes juntament amb Plató la poesia com aquella activitat capaç de provocar el pas del no a ser a la ser. No? De lo immaterial a lo material. Bé, no ho sé, o de lo immaterial a lo realment essencial. Bé, és el que dic aquí de lo virtual a lo actual. Efectivament, però entenc que amb això no hi podem entrar, perquè no és vera. Sí. Però sí que podríem dir que aquesta transició cap a la presència, és una frase preciosa, no? Esteve, aquesta frase. Supòs. Sí. Clar, és que en el cap de fer, quan jo tenc el defecte que m'agrada llegir llibres i arriba un moment que ja no saps què has pensat tu, exacte, què ha pensat un altre, què ha dit aquell, què ha dit, exacte, tu, si el que dius ho diu tu, ho diu un altre i tu ho reinterpretes. De fet, ets un estudiós d'una civilització que es copia damunt sa tomba de l'autoria. Efectivament. No és vera? Sí. Sí. D'acord. Jo crec que estaria bé que posassis en context aquesta visió. La poesia és aquella activitat capaç de provocar el pas del no ésser a l'ésser, sense entrar massa divagació, però. Sí. I crec que te deixo aquí perquè després sí que tenc una... Segons, diguis el que diguis, després n'hi és a jugular. D'acord. Cordialment, quan te pots imaginar. T'entenc. Va, el llibre, bàsicament, perquè com que no vos ho dirà, vos ho diré jo. El llibre, bàsicament, són les bases d'una poètica. En el moment que les poètiques han tornat tot solides, que les poètiques s'han convertit simplement en un catàleg d'instruccions per fer quatre poemes, i allà on t'explica que suposadament ha de ser un poema, que ha de ser una rima kinemètrica, com ve triar, perquè hem d'agafar aquestes paraules i no aquelles altres, res. Quatre formes mínimes i quatre dolls. Això és fer una poètica però pensada des del concepte de poesia aquest d'en Plató. Bàsicament, si idea és agafar el concepte de poesia d'en Plató, que és el desenvolupament de César, que és el pas de no ésser a César, i mesclar-lo amb el que seria la teoria de l'autopoiesis de la biologia de sistemes, que la biologia de sistemes és una branca de la biologia més o menys actual.
I a partir d'aquí... Miquel, això ho has d'explicar. A més, a mi me vendria molt bé que ho explicassis, perquè entres parcialment això, crec. No sé si mos duria molt de temps o no. Què trobes? No, mira... És a dir, com se pot explicar la biologia de, biologia de sistemes? Bueno, bàsicament és una biologia antigenetista. O sigui, el que te diu aquesta biologia és bàsicament que el més important és l'interacció que té l'espècimen en qüestió en l'entorn que no precisament la càrrega genètica que du a darrere. Pues sí. És bàsicament això. O sigui, el més important és la supervivència que l'herència. En la qual cosa, els mecanismes de funcionament són completament diferents, perquè allò que té pes és el fenotip i no és el genotip. Entens? És aquest el punt de qüestió. El més important és l'interacció que tu tens en l'entorn, sí. Que no tot allò que dus a darrere, que aquella suposada essència. És a dir, d'aquí, de boca de manual d'instruccions. Efectivament, sí. I la poesia ho has d'entendre des d'aquesta perspectiva. O sigui, t'he dit en el principi que jo tinc una comprensió lingüística de l'ésser humà, d'allò de la concepció, de concebre-se. La interacció en l'entorn, bàsicament, el que te fa és... te fa reflexionar i pensar maneres de desenvolupament. O sigui, una cosa tan senzilla que quan tens un problema en el dia a dia, dius, hòstia, com resolc això? Clar, què faig? Tu planteges un entorn ple d'adversitats. Aquesta adversitat però realment, realment, viure dins el món, allà on vivim, és viure dins un món ple d'adversitats. Efectivament. Clar, i se trata precisament d'això. O sigui, què puc fer? I tu projectes tot un seguit de possibilitats. I aquestes possibilitats, aquestes virtualitats, que els has d'entendre com un no-ésser, llavors els transformes, els materialitzes d'una manera concreta, que és la resolució que tu dones en aquella conflictivitat. I aquesta resolució, vulguis o no, el que te fa és fer-te pujar d'estadi evolutiu, que és minúscul. Però, com a mínim, si ets una persona que ets capaç d'aprendre coses, ja saps que si ets sopegat el primer pic a l'escaló, la segona vegada seràs un poc més expert. Entens? Sí, sí. És simplement això. I és entendre la poesia des d'aquesta perspectiva. Entendre-la des de com nosaltres ens podem projectar a un punt i aconseguir viure d'aquesta manera o desenvolupar-nos d'aquesta manera. En són instruments per descomptat que tenim, que cadascú té els seus. Per això t'he dit que defensava el nominalisme. Perquè no és que tots siguem iguals, sinó que simplement davant d'un mateix fet cadascú ho digereix d'una manera diferent. L'altre dia xerraven de la qüestió de la mort. Sí, hem xerrat de l'experiència del dol. Exacte, l'experiència del dol. Ha un fet. Que això fa pensar molt en Nietzsche. En Nietzsche diu, no ha fets, només hi ha interpretacions. I és bàsicament això. Se mor... Un membre familiar, ells. Aquella mateixa persona. Aquella mateixa persona. Un estarà contentíssim a cobrar l'herència i a viure. L'altre se'n fotrà, li serà igual. L'altre estarà cap piu 8 dies, sí. Però el traurà, i surarà, i tirarà per en mans. I l'altre entrarà en depressió i se suicidarà. Sí. Clar, el fet és el mateix. No, el fet no és el mateix perquè cadascú ho ha digerit d'una manera diferent. És aquí el punt. A part de l'ampliació que tu vares fer, això era en conversa telefònica mentre plantejaven un pas ser directrius d'aquesta entrevista, i que tu vas ampliar aquest tema al·ludint a la relació que tenim amb el Mars, que al llarg dels anys, efectivament, la presència del Mars o la relació amb el Mars va canviant. El Mars, que és el mateix, que se va morir quan tu tenies 10 anys o quan en tenies 50, està clar que ha hagut un canvi, el mateix mar s'ha anat transformant. L'espectre, la relació imaginativa, el que sigui. És precisament per això, perquè si capeu a fi, en cada sopegada tu pren coses i vas agafant trucs, recursos, solucions, i te vas replantejant i te vas recreant, vull dir, te vas poetitzant de maneres diferents a partir de cada cosa. Hi ha un parell, clar, ara ja comença a passar pena perquè m'ho deixaran coses. S'està posant molt interessant això. Hi ha un parell d'imatges que tu empres moltíssim en el llibre, com són l'absorció de l'alteritat, de l'altre, o les mudes de pell. Que tu sovint argumentes això, no? Que l'absorció de tot el fenomenològic i que l'experiència de la condició humana és essencialment això, anar absorbint.
no sé si entens anant cremant etapes també, però vaja, que hi ha una acumulació però de calcameres. És que se te podria dir, se podria acusar, i seria una acusació boníssima, no? De vitalista, també, en certa manera. Però jo pensava que trobaria una cosa decadentista, i no t'ho podria dir en absolut. El que el trobo és un pensament crític, però hi ha un vitalisme de fons, perquè, és a dir, reclamar una argumentació com aquesta, és a dir, que un va absorbint coses i va assimilant coses, l'idea de creixement que s'entén de tot això, ostres, és a dir, és tot el contrari del pensament decadent. Sí, clar, és que s'ha de dir això. I perdona, del pensament decadent, del qual la poesia, no només de simonònica, no és gens innocent. Sí. No, ja no vull dir el romanticisme ni el simbolisme. Sí. Perquè el romanticisme, al cap i a la fi, el que fa és aquesta exaltació de... Ja, el romanticisme és decadent. És decadent, es culta en el suïcidi amorós, sí. En Solberter de Goethe, el que sigui, sí, sí. Etcètera. Sí, sí. Sí. Allà no puc viure sense tu. Efectivament. Sí, és absurd. I en relació amb el fet poètic, sí. És molt interessant aquesta idea de mimesi, que tu la relaciones amb els ritus de fertilitat i les celebracions al culte de Demeter o de Demeter, amb els estats amplificats de consciència, en poques paraules, de l'experiència estàtica. La mimesi seria, idò, l'assimilació de l'alteritat que en dius el mimós encarna el vincle entre el món dels humans i el món dels esperits. Sí. Tu deixes dit a qualque lloc. Sí. No trobes, però, que aquesta idea... I vaig ara cap a lo que t'ha, no? Cap al punt conflictiu. És que aquesta idea és el principi d'aquella altra idea tan perillosa, absorbida per un romanticisme i simbolisme, que consideres poeta com a mèdium, i que, clar, el posa a la categoria, i t'ho dic tu, que vens d'esperillós art. Hi ha un senyor que diu això, poetry is a dangerous trade, no és veritat, és un negoci perillós, i tot se van de queixar-la, vull dir, fa gràcia com han d'assimilar cada dia coses i els han d'anar aclarint, però, per exemple, està clar que ja se posa i se pot entendre com una expressió lingüística que prové inclús del món, de la cultura popular, de la cultura popular, entesa per a cap de la cultura antigament popular, antiga i popular, molt respectable, òbviament, però clar, hi ha unes altres consideracions que s'han de fer cap a les poètiques perilloses, valgui la redundància de la poètica duita en els seus trens, a les seves conseqüències darreres. No és una casualitat que un senyor molt... que va inaugurar aquesta casa, que va inaugurar Saula de Poesia, aquesta casa, no la fundació, però sí Saula de Poesia, que va Miguel Ángel Velasco, i no és una casualitat que un monstre de la literatura en aquesta illa, en forma de cap de cabra decapitada, per aventura espoblina sàbiga, però que nomia Andreu Vidal, i hagin estat víctimes directes de la seva poètica. Per el simple fet, això serà tan antiacadèmic com un vulgui, però vull dir, el doctorat de torn, el doctorant de torn, ni el profe universitari no hi era en els moments de tremenda vulnerabilitat d'aquests individus. I no és per casualitat que tots dos ells dos morissin en circumstàncies, diríem, d'absoluta breda amb el principi de realitat. Supos que queda ben dit, això, no? Perquè tampoc no és que fossin gent directament suïcidada, d'acord? Però bé, mos entenem, és a dir, el principi de realitat imposa les seves regles i són estrictes, d'acord? Clar, tot aquest entendre la poesia com una experiència estàtica, sí. I com que el poeta és un mèdium, sí. Això el que fa és dur-lo en els perillosos núvols de lo prometeic, i de que el poeta ve a dir en els pobres mortals pues, de lo que vale un peine, d'acord? No. Però això és perillós. Sí, però precisament aquí no dono opció d'això.
És a dir, això és un llibre realment antiromàntic. Saps per què? Sí, no, estic totalment d'acord. Perquè això que tu dius passa si mantens la visió de geni. Perdona, és que t'anava només a fer un aclariment, i és aquest aclariment que anava a fer. Rambó ha existit, però només hi ha un punyetero Rambó en tot el segle. No la resta dels que han escrit són Rambó, d'acord? I durant un període molt curt de la seva vida, més a més. Sí. La temporada de l'infern i les il·luminacions. Més enllà són poemes sobre les vocals i els colors i no sé quines vaginades, que a qualque loco de la Sorbona, que com que estan escrits per Rambó, en segueix parlant amb una eufòria que fa vergonya aliena, d'acord? Però bé, ho fa la Sorbona, no podem dir res. A la Fundació quasi que ho foren dir, eh? Mira, el punt és que jo no dono oportunitat a que hi hagi la noció de geni. O sigui, això de que el mimós, o la mímesi, en un moment inicial, és la variant grega de lo que és el xamanisme i el xamà. El més roman com el mateix, no sembla tant en fora. Exacte. O sigui, és el mateix joc. Llavors, se convertirà en la qüestió del mim. I tot el de la mímica i tot això, però això ja s'ha estat més en ment. Clar, el punt és que en el moment que jo democratitzo el fet poètic, és per això que no considero en cap moment la poesia com un art literari, sinó com el mateix moviment que fa una persona quan se despoga en el món, a la quotidianitat més absoluta. Clar, no te dono el peu perquè surtin genis. D'acord que sempre pots mirar qualcú perquè t'agrada com ho fa. Però és igual, no, això no és un geni. Clar, en el moment que anul·la aquesta possibilitat, el poeta no és un mèdium. Perquè bàsicament, o sigui, tu l'únic que ets és el mèdium de les teves concepcions, de les teves idees, d'allò que tu projectes de manera virtual i llavors ho actualitzes. Clar, en el moment, i jo amb això hi vaig donar moltes voltes, o sigui, perquè quan vaig començar aquest capítol em vaig adonar que era molt bo de fer caure dins això. La solució quina és? Eliminar el geni. A més, el geni només té sentit dins el discurs romàntic. Més enllà del discurs romàntic, el geni és una persona decadent. Sí, estic d'acord, és així. És així? És així. És així, vull dir, en el cap de la vi és aquell que vol dins el bar, que va gat i que fa olla tothom. I ja està. Tot i que segueix existint la genialitat, sí, però no per però ofegada. Clar, per això, vull dir, si lleves idea de geni, pots desplegar la poètica d'una altra manera, d'una manera molt més versemblant, molt més propera, molt més quotidiana. En el cap de la fi, només surt la paraula art una vegada en tot el llibre i és per dir que això no té res a veure en cap cas d'art. Ja està. Perquè és una altra cosa. O sigui, en cap a la fi, de bo que se trata és de crear una quotidianitat que funcioni, funcional. I ja està. Clar, és que si poguéssim recapitular un poc això, diguem que tu, les teves grans fases, fer una apologia, diguem, de la supervivència. I la supervivència, en principi, està a l'abast de tothom. De fet, tots som creadors de ser, assimiladors d'experiències, interactuem amb el món fenomenològic, etcètera. Hi ha una gran ambigüitat en la supervivència que m'enfadaria molt si no la reconeguessis. No dic que esteu lliure a pequi d'això, però és una gran ambigüitat de la supervivència, que és que un concepte que tu parles molt, que és de l'adaptació, clar, però l'adaptació sense perdre la singularitat. Com ho treus endavant, això? Com tu penses? Ja està clar que no estem presentant un llibre d'autoajuda, d'acord? Però bé, no sé si vol dir si estem dintre un poc amb això. Hi ha moltíssims temes, pot ser que sigui un encant de llibre, no un de mèrit, que no se paren resoldre en les 100 i escasses pàgines. I per ventura està molt bé que cadascú vulgui afegir el que hi vulgui, el que sí que veuràs que tu se te va escapar, no sé si està prohibit dir-ho, però bé, després ja m'abarreges. Tu tens intenció d'una ampliació d'això, d'un segon llibre, això no s'acaba aquí, i no sé si reprendràs temes que has obert ara. No, en el cap i el fi. O te'n vas cap un altre cop. No, si en el cap i el fi és... El subtítol de l'obra és un prolegòmens. Sí. O sigui, un prolegòmens no són res més que les bases
O sigui, el problema inicialment és un tractat inicial que pot estar unit en el llibre o no, allà on poses les bases de la matèria que vols explicar. O sigui, és un llibre introductori, però no que introdueix punt per punt, s'obre, sinó que són totes aquelles coses que has de tenir en compte per llavors investir el bau. No perquè el bau t'investir. Per investir el bau. Ja, és un poc això, vull dir, està pensant com un problema. La qüestió de la singularitat, és que és aquest el punt que val? Aquesta pregunta no te la puc contestar. Bàsicament perquè el problema gros és aquest. El problema gros és aquest, o sigui, que de fet és un problema irresolt. I jo te diria que des d'una perspectiva nominalista és una pregunta que convé no contestar. Perquè consideres que te prohibiria l'experiència... Has perill tant d'establir una llei general com de privar de segons quines experiències en els individus en qüestió. Està bé, no? El terrible esperís d'una llei general, el terrible esperís de la moral, el terrible esperís dels conceptes, etc. Tot allò que nega la, diguem, l'assimilació i el creixement de l'individu a partir del món, de l'experiència amb el món. No? De la manera com se relaciona amb el món. Sí. Mira, Miquel, ara jo m'agradaria confessar que hem estat enganant el públic dient-li que això només duraria 45 minuts. Era una cosa que havíem de fer, d'acord? Ara ja som en el minut 53, d'acord? I està clar que no m'ho aturarem ara mateix, no és veritat. Seguirem un poc més. Però, si vols, pactem 7 minuts més, que ja seran 6, i m'ho anem a l'hora, i després jo crec que dona el micròfon si qualcú vol fer qualque pregunta. Entenc que si ningú vol fer cap pregunta, tampoc no mos ofendrem, ni tu ni jo. No, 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 i ho dic amb bastanta seriedat perquè ara no m'on anem, ara hi ha un vermut i hi ha coses i després hi ha, bueno, no ho sé, hi ha begudes o el que sigui, no és veritat. I d'això. Bé, doncs mira, hi ha un aspecte ja per anar en aquesta recta final, que és a la pàgina 124, que és allò que t'ha dit d'aquest punt psiquiàtric, i també ho podrien relacionar amb la conversa telefònica d'ell. A la pàgina 124 tu dius una cosa com el subjecte com a tal és per defecte homeostàtic, és a saber, en concert amb el de fora, tendeix a mantenir l'equilibri i l'estabilitat del de dins. En concert amb el de fora, tendeix a mantenir l'equilibri i l'estabilitat del de dins. Per aquest motiu, i a causa del desfasament respecte dels trànsits i les vicissituds exteriors, contínuament la subjectivitat entra en crisi i té ganes de ser reconfigurada, perquè una muda de pell no només se neja, sinó que també permet l'expansió personal. Es recuperar una altra vegada i una altra vegada el tema de l'experiència amb el món i la superació i la dificultat i tal. Dic que voldria recuperar això en la conversa telefònica d'ahir, perquè hi ha un moment que tu dius que el gran desastre, no sé si ho voldria fer extensible, en el gran desastre de la humanitat és pensar que jo és igual a jo. Sí. Aquesta terrible i més preable tautologia. No, ja no sóc ja, perquè ja no és una essència fixa. No. I bueno, entenc que aquí... Precisament això, és entendre... O sigui, abans d'entrar m'han demanat com així aquest títol. Val, se clova a la part de fora. No és així. Nosaltres estem educats, malament que fa molt de temps, dins una mentalitat cartesiana. Aquesta mentalitat cartesiana que vol dir? Que nosaltres entenem el subjecte com a base, com a fonament. De fet, el subjecte, a nivell gramatical, el subjecte és allò que subjecta l'oració. I estan educats dins tot aquest pensament. El disseny és cartesià. El disseny és cartesià. No se canvia en dos pensaments o en dues lectures. Actualment hi ha molt de lingüistes, i això els filòsofs ja ho havien dit des d'una altra perspectiva, però actualment hi ha molt de lingüistes que posen en dubte aquesta idea.
te diuen, en Quico, bou, taronjada adulterada. S'ha de dir que té un vodka molt bo i l'ha posat aquí de dins. En Quico, bou, taronjada adulterada. Què determina? Què determina l'oració? A on se seu l'oració? Precisament en el verb, en el fet de veure. Perquè el fet de veure te determina a tu en el subjecte en aquest moment. Sí. Per descomptat, quan t'hagués acabat el pitxer, el que determinarà si l'has predicat. Però això és una altra cosa. Clar, el punt és aquest. El cap a la fi, el subjecte, tot això, hi ha un lingüista danès del Cercle de Copenhague que en xerra moltíssim i és interessantíssim. En el cap a la fi, el subjecte és el pacient. O sigui, el subjecte és el qui rep. Per tant, realment no subjecta res. Al contrari. És el qui està amunt de tot. És per això que et se col·lo. Et subjecta et se col·lo. I és per això que el paves i el tires. Que és com la pell de la serp. És exactament el mateix. La serp, quan aquella subjectivitat, quan aquella pell ja no li serveix, el que fa és llevar-la i se'n posa una altra que li sigui acord en aquell moment. O sigui, el subjecte, la subjectivitat, té sentit en aquest moment puntual. És per això que jo som jo, sí, jo som jo, ara. Clar, el problema és quan t'identifiques tot el temps amb el mateix. Arriba un moment que t'ho fas. Arriba un moment que si tu te creus que jo som jo, el món t'ha canviat, tu encara segueixes pensant que ets jo i en un no res has d'anar en el psiquiàtric. No te queda més remei, perquè estàs desfassat absolutament de tot. Estar ofegat. Clar, aquest és el punt. Entenc que hi és una part del llibre, de la credibilitat del llibre, que és una cosa molt difícil en tot discurs, la credibilitat. La credibilitat que ja no tenim per discurs polític, no sé que hi hagi algú que no entra res, clar, encara el discurs polític pot tenir credibilitat, però entenc que la credibilitat del llibre és perquè té una base experiencial. I quan dius aquestes situacions és perquè has viscut en camp propi el fet de, pues això, sí, efectivament, el pensament dogmàtic, no, el pensament dogmàtic tots saben que no te deixa créixer. Sí, I és el gran conflicte de lo polític, que lo polític val pensaments fixes. Exacte. I compromisos, exacte, que després no se'n compleixen cap, no. A més, pitjor encara, no? Clar, és normal que llavors només un 40% de la població el vagi votar. Perquè com que val pensaments fixos, un dogma, en el cap de la fi, ve un moment que la gent no s'identifica en tot allò, que no ho interpel·la, que no ho diu res. Perquè realment el desplegament en el món és mòbil. És mòbil. No, n'hi ha molt poques de fixacions. D'acord que hi ha idees en les que t'identifiques perquè te funcionen. Sí, jo coses que potser fa anys que pens, però els m'entenc perquè no funcionen. Hi ha hagut altres coses que en moment determinat pensava i ara me feia riar jo mateix d'haver pensat allò. Sí. Perquè dius sí. No va enlloc, però en aquest moment no funcionava. Ja està, és això aquest canvi de pell, aquesta muda. I el problema és aquesta identitat de jo, i jo, i jo, i jo, perquè és agònica. Sí. Estem enclavats s'hora i tinc una darrera consideració molt breu, la consideració, i és que tu, i és un poc aquest concepte de la mundialització de la història que sí. Torna a ser un reduccionisme més. Sí. Jo m'ha cridat molt l'atenció quan tu m'has dit que estaves estudiant aquest concepte. Que, bé, faig el doctorat sobre això. Exacte, que tu fas un doctorat sobre això. Bé, jo crec que no hem de dir que tu no em parte dir-ho, però sí que em parte dir-ho, no sé perquè em metei cau en aquestes retòriques, que tu ets un practicant de... Bueno, que fas aproximacions filosòfiques, que practiques l'escriptura, l'assaig filosòfic, però que tu no exerceixes en el perillós context de la filosofia intentada posar en pràctica dins un institut, que només podria reduir-se a vegetats de la història de la filosofia i així tot en dos dies el departament de la direcció t'hauria tret de fora de l'institut, m'entens? Que això està així. Ja fos per explicar el concepte de ser
i totes aquestes qüestions de la moral que has dit avui, és que segurament acusarien de doctrinar els infants, d'acord? Aquests mateixos infants que després arriben a casa seva i el televisor mostra com amb una motoserra tant es cap a un periodista i els pares treuen el sàndwich en el mateix moment que això es permet si intel·ligència està en perill d'extinció. Ara, discursos intel·ligents, diguem, no ens veurem. Em va crear molta atenció quan parles d'aquest concepte de la mundialització. I pots explicar un poc, perquè això també en el llibre en creus, entenc que torna a l'anèssim reduccionisme de voler crear això, l'aparença d'una coherència històrica, no? L'aparença d'una comunitat històrica i de racionalitzar el que realment no té cap ni peus. No, perquè si no t'esporàssim el focus, per exemple, en les detonacions d'Hiroshima i Nagasaki, està clar que tindríem una altra història, ja no del món, sinó dels cosmos, també. Sí, sí. O si posàssim el focus en els camps d'extermini, etc. Vull dir que on tu poses el focus, crees una història. Sí. D'aquí que la història l'han escrita els poderosos. Això ho diu Walter Benjamin. Ah, sí. Això ho diu Walter Benjamin quan diu que no hi ha cap testament de cultura que no sigui un testament de barbària. No és vera. Ah, no hi ha cap cultura que sigui innocent. Ah? Te sap greu? Només una pinzellada i no, estem... No, vull dir, has contestat la pregunta tu. Bé, això seria horrible acabar l'entrevista sí, així. Has contestat la pregunta tu. O sigui, aquesta mundialització és bàsicament entendre l'història del món en les categories de blanc, europeu i cristià. Ja està. I dic, 1492. Per nosaltres pot tenir una importància. Val. Per un tio de Madagascar, quina importància té? Sí. Apes massacrats. Ah. Bueno, per aquests també encara en pot tenir, des d'una altra manera. Per un pagès de xinès que fa feina en el camp en Sabàs. Són altres coses que tenen una alta importància. I dic, sí. Literatura universal, Baudelaire. D'acord, fantàstic, Baudelaire. Però realment en Baudelaire és una cosa molt precisa, un moment molt determinat, que surt d'un context molt determinat i se'n va cap a una altra banda. Clar, com vols contextualitzar això? A un discurs universalista. No té cap sentit. O sigui, tu agafes un Baudelaire i el poses a Paraguai i dius, que hi pinta. Que hi pinta. Clar, és per això. A partir d'aquí és quan surten aquestes històries de les dones, les històries comparades, les històries dels negres, les històries d'aquí, les històries d'allà i les històries d'aquí. Saps? Que en el cap i la fi són històries materialistes que no se basen en unes categories ideals, sinó que se basen simplement en l'experiència, en qüestions experiencials, com per exemple, ja està. Jo crec que hi pot haver un gran aplaudiment. I bé, si hi ha preguntes, me toca jo acostar el micròfon i ho faré molt de gust. Confio que tenim metres de cable. Jo, Miquel, volia fer un parell de preguntes. Digues. Com que el presentador ha dit 45 minuts i jo deia tindre intent de fer preguntes, però s'ha allargat una miqueta, però ha valgut la pena. Mira, la meva, una pregunta que te faria jo, és dir, aquest llibre que has publicat, en qui va destinar? Qui ho pot llegir? Això seria una de les preguntes. La segona pregunta seria, tu has dit que la poesia, diríem aquella poesia clàssica, de Nunciat Mar, de l'Espinaça, coses de vell, etc., que no és un art literari.
jo he dit que el concepte de poesia que defens aquí no fa referència a un art literari. Molt bé. Jo ara, per exemple, això se pot referir també a la música i a la pintura. Sí, perquè n'és cap a l'ofici creació. Vull dir, el concepte de poesia, el concepte de poesia antic, realment es, es creació, vull dir, són aquestes poètiques que en el principi se van constituir com el que avui en dia serien estètiques, o sigui, com a teoria de les arts. I hi entraven el de les sis arts d'en Aristòtil. I després una altra pregunta, és a dir, supos que aquest llibre, per lo que he dit, no serà fàcil de llegir. Mira, i ara te contesto de, a qui va destinat. Mira, això no és una obra de divulgació. Però tampoc no em porta a tenir un doctorat per llegir-ho. De fet, jo no tinc el doctorat i l'he escrit. O sigui, vull dir, el que te vull dir és que, bàsicament, és una lectura que actualment ja no estem avesats a fer. Actualment, la gent agafa un llibre, o la tendència és agafar un llibre per passar l'estona, per passar-se bé. Clar, això és un llibre que exigeix una feina en el lector. O sigui, és una feina de reflexió, una feina de pensar-hi, de vol millor tornar enrere, i és aquesta lectura reposada, aquesta lectura de tenir la tele apagada i la ràdio apagada, sinó d'estar simplement concentrat i llegint allò que llegeixes. I si un dia només pots llegir 6 pàgines, llegeixes 6 pàgines, si un dia em pots llegir 25, llegeixes 25, i ja està. O sigui, va destinat a un lector que sigui més o manco reflexiu i exigent, ja està. I la darrera pregunta és sobre la filosofia, de dir, el concepte, sí, com em enfocaries, en el concepte de, diríem, d'aquesta intel·ligència artificial. Sintel·ligència, mira, és un concepte complicat, el de sintel·ligència artificial, bàsicament perquè està en naixement. O sigui, ara és una cosa que es comença a desplegar. Clar, llavors, tot hi pot trobar emparats, tot hi pot trobar coses a favor, tot hi pot trobar coses en contra. Mira, no ho sé, és una cosa que potser hauria de pensar un poc més, tot el de sintel·ligència artificial. Jo, t'he de dir que d'entrada estic a l'expectativa a veure què passa. O sigui, no t'hi diré, sí, aposto per això, però tampoc no t'ho negaré. Vull dir, ho tenim allà, mirem a veure com se desenvolupa. Clar, estem a les portes d'un món digital i jo el que sí que me preocupa és que aquest món digital se converteix en un autotalitarisme. O sigui, a més, si tu t'hi fixes, està en un moment històric realment complicat. Per què? O sigui, tens que hi ha els autoritarismes de cada vegada van pujant. Hi ha tota una part, això ho tenia apuntat per aquí, però no ho recordo. Perquè m'he fet qualque soledat per així. Sí, mira, hi ha una... Vivim un moment que tenim una por constant de que hi hagi un col·lapse sistèmic i ecosocial. O sigui, la gent té por que tot això fa un pet. Ho sents en mitjans de comunicació, ho sents en el diari, ho sents en converses amb la gent, que la gent està assustada que diu que tot això, evidentment, els pensats farà un tram. Llavors tens una amenaça de l'autoritarisme. O sigui, de cada vegada els governs són més autoritaris. De cada vegada hi ha més retalls a les possibilitats personals. De cada vegada els sous són més baixos. De cada vegada els sous són... Vull dir, no és que siguin els sous més baixos, és que tot és més car. Clar, i llavors, per altra banda, està en un moment allà on una part de la població és exclosa. O sigui, se considera com a població sobrant. Ja siguin vells, ja siguin persones amb problemes psíquics, ja siguin... Clar, hi ha un... Vivim en aquest món i estem a les portes d'un món digital que hi ha la possibilitat que esdevingui totalitari. Jo crec que és un moment complicat. No ho sé, jo no te donaré cap solució, perquè de fet ni tinc cap. Però jo crec que és un moment per estar a l'expectativa. I amb això de l'intel·ligència artificial, jo crec que també, no ho sé, hauríem d'estar. I nega-m'ho? No. Confia en mos. Espera un poc. Doncs que hi ha una por que es provocari, que si no,
Sí, segurament. Estimulada precisament de t'escolta. Sí, segurament sí, segurament sí, perquè se posa un dels mecanismes de control. Però aquest mecanisme de control és d'ençà que és humanitat. Vull dir, ha estat sempre. Ha estat sempre, vull dir, la religió sempre ha jugat amb això, l'absolutisme jugava amb això, actualment els mitjans de comunicació juguen amb això, els polítics juguen amb això. O sigui, quan en Sánchez ha convocat les eleccions d'aquí res, és perquè sap que una part de l'esquerra que no anirà, que no va anar a votar, sap que en el resultat que ha tingut el PP i vots s'han assustat i que potser el 23 aniran a tirar sobre. Clar, aquest vot de la por, en Sánchez el té en compte. Clar que, però la por, la por és present. La por és una de les emocions bàsiques. En la qual cosa, en tot moment és present i és poder, clar que ho enclou, però ben normal. Hi ha la possibilitat de que se persegueixin en altres coses un conflicte social o on persegueixin que les faccions enfrontades entrin en variació física? Hi ha aquesta possibilitat? Jo crec que hi ha un estímul social perquè no ens enfrontem amb nosaltres. Bueno, mireu el que passa a França. O sigui, és el darrer estruís que hi va a França. Tu no creus que molta cosa d'allò és provocada? O sigui, mira el que va passar a Catalunya en tot aquell trull de 1 d'octubre. O sigui, que la policia sortia a pegar bufetades. A Ucrània també pot ser possible. Jo sí. No parlo més enllà de les forces d'ordre públic. Jo parlo de a nivell de carrer, entre nosaltres, no entre es poder establir. Mira, jo crec que en el cap a la fi la violència és el darrer recurs d'un incompetent. Això, tenc una mica, això sempre ho dic. Oh? Sí, i bueno, clar, està en un procés... Clar, mira, no fa molt, vaig llegir un article sobre la comprensió lectora dels nens actuals. Era baixíssima. I la comprensió lectora de molts adults també era baixíssima. O sigui, hi ha tot un instrument d'entreteniment que realment el que fa és entretenir, però no educa. Per descomptat. Clar, que en el cap de la fi, les persones que tenen recursos dialèctics i que estan disposades a arribar a acords i coses d'aquestes, no caben a ganivetades. Però, clar, tu vols els polítics mateixos, són incapaços d'arribar a acords de res. Fan un pacte postissos que se passen per farro. Vull dir, és l'exemple que tu ja vols cap allà. I clar, llavors el temps que s'escola no te dona els recursos que hauries de mestre, que la societat no t'acompanya, que potser has tingut sort i has nascut a una família que sí que t'ha ajudat, que t'ha donat uns recursos, que t'ha possibilitat dur a terme les teves il·lusions, però hi ha gent que no té això i tampoc acompanya gens. Clar, és complicat. No ho sé, no. Tot complicat, però és conflicte. Sí, per això, sí. Sí, sí. Però, jo, parlant del que dius i del que deies, jo crec que avui per avui seria molt ingenu no pensar que en el concepte, ja no sabem de concepte, en si deia, en el concepte d'agenda. Està clar que hi ha una agenda. I l'agenda que ells maven és perillosa. Jo crec que són dues cases... Sí, no se n'amaguen, de fet. No se n'amaguen. La gent d'elles, i la gent és perillosa. Perquè sense les agendes ja sabem com no són. No han xerrat el concepte de lo conspiranoic, però està molt bé. No crec que... No, sí, no. No, però també... No, ho dic perquè, sobretot perquè... També... Tot xerrar qualque vegada, sí. El concepte conspiranoic sí, serà creat per desacreditar a una comunitat que recelava... És que, en el cap i la fi, vull dir, si tens qualcú que te defensa una veritat, has de tenir un altre que te la desmunti, en el cap i la fi, tu, jo què sé, no dones credibilitat a un metge, però dones credibilitat a un tio que fa un vídeo per YouTube. Sí. Jo què sé, no ho sé, i a lo millor és al revés. Vull dir, per simple fet que surti en el mitjà de comunicació no vol dir que sigui cert.
Ni que sigui mentida, que ni cap problema. Exacte, exacte. Sí, sí, sí. Dic que... jo que sé. Sí, vamos a dejar, si queréis, esto de la conspiración. Y vamos, yo, volviendo al libro y a vuestra conversación, que estaba escuchando con toda atención, he tenido un momento de dificultades para seguirla. Veo que todavía no he leído el libro, lo he comprado. Veo que es, trabaja mucho sobre conceptos, sí. Y es bastante teórico. Entonces me gustaría ver esas preguntas que la filosofía, vamos, que yo tengo desde siempre, que son esas de dónde venimos, a dónde vamos, cómo entran aquí. Es decir, conceptos como el tiempo o la muerte, cosas así, están simplemente a hacer los conceptos o... Sí. O hablar sobre aquestes coses. Surten coses, sí. Sí, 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 surten coses. Clar, no te l'explicaré perquè seria, però sí, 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 he trobat les coses. Més que, però ja t'ho dic, no hi ha això d'aquestes tres preguntes kantianes, de qui som, de on venim, a on anem. Clar, per plantejar-se això, clar, jo ja t'he dit d'un principi que planteja el llibre des d'una perspectiva nominalista. En el sentit de que en el cap a la fi, de on venim, qui som i allà on vaig, és cadascú que s'ho ha de contestar ell mateix. I ja està. Vull dir, és un assumpte personal, individual, transferible o no. Entens? Vull dir, jo, aquestes grans solucions dels filòsofs, jo fa molt d'any que no els crec. Perquè, més cap a la fi, sí, estan bé per llegir-vos un llibre, però ja està. Llavors, el que trobes en el món és una altra cosa. En fi, és la meva opinió. Sí, anem a menjar un bocí de coca. Ah, bé, doncs.